l'ampliació del pressupost per als projectes de justícia global i cooperació internacional amb 1,75 milions d'euros més. És una notícia bona perquè assolirem per primer cop l'objectiu del 0,7%. Volem apostar de manera clara i decidida per la cooperació per construir un model de governança que sigui més democràtic i sigui més equitatiu. Ens permetrà dotar 36 iniciatives que generen noves oportunitats, que comptaven amb les condicions per ser subvencionades, però que van quedar fora de la convocatòria d'ajudes del Pla de Cooperació per manca de finançament.